Després es transforma en escola de belles arts. Pare professor, Pablo alumne. Se salta els 2 primers cursos perquè ja té un nivell acadèmic molt alt, on fa el seu primer llenç gran, la primera comunió. Doncs això és el primer any, amb 14 anys, aquest. Veieu el nivell de perfeccionament, no?, que té aquí, del mar, de la platja de la Barceloneta. Aquí el 7 de juny, em sembla que era, de 1896, al mig d'una processó de Corpus, cau una bomba Orsini que mata 12 persones, i la policia va amb bojos i agafen presos moltíssima gent i acaben executant a 5 persones. Per una banda, Barcelona està creixent, hi ha un esplendor, si el modernisme, si la indústria, si el creixement, si l'Eixample, si tot això, i per l'altra banda hi ha tot aquest moviment de l'anarquisme, el comunisme, el socialisme, tot això que va creixent. Nosaltres des d'aquí tampoc veiem el sostre, però Picasso el veia pujant al terrat de casa seva, perquè aquí és on s'instal·la definitivament la família dels Picasso, més o menys en aquella cantonada d'aquest bloc que ja no hi és, al carrer de la Mercè. Allà s'instal·len el 1896. Les senyoretes d'Avinyó. L'ha pintat a França, 1907, i per molt de temps es suposava que eren noies de la ciutat francesa d'Avinyó, fins que es va entendre que no, que eren noies d'un dels bordells del carrer d'Avinyó de Barcelona. Vaig parar d'aquí perquè aquí tenim el segon estudi de Picasso, la seva estada a Barcelona, que està en aquest edifici aquí, el número 1. Aquí, el 1901, Picasso té la seva primera exposició oficial, que es exposen aquí a l'exposició conjunta, i és el Picasso mateix. Doncs aquí estem, els 4 gats, parada indispensable, parlant de Picasso a Barcelona. Aquí tenim retrats d'ell mateix, un autorretrat, i retrats dels seus amics. Carles Casagemas, tenim aquí, Joan Vidal i Ventosa, que és fotògraf i grafista, que ha estudiat a la Llotja amb ell, i Joan Rocarrol, que també és pintor i escenògraf. I aquest és molt conegut també, el vell guitarrista Cec, d'això de pintar els marginats, aquí es veu clarament. Sí, un altre tinc per aquí, la Celestina, que també, veieu, continuem les tonalitats. I aquí comparteix l'estudi amb aquest amic que es diu Carles Casagemas. És un noi que ha conegut al voltant dels 4 gats. Dispara, no se sap ben bé si la intenció era matar-li amb ella, semblava que sí, però no ho fa, i després es dispara amb ell mateix i es mata, es fa un tret al cap.